Bona tarda, són les 7. Benvinguts al torn de tarda. Just a aquesta hora, a les 7 de la tarda, comença al centre històric de Manresa un operatiu policial per intentar requisar armes blanques al centre històric de la capital de Manresa. Un operatiu policial que es fa arreu de Catalunya i que té aquest objectiu. De seguida, Guillem Rico, us ampliem aquesta informació d'aquest operatiu policial que tot just comença ara aquí, a la capital del Bages. Molt bona tarda. Bona tarda, Quim. De seguida parlem d'aquest pla d'AGA que deies que comença aquí al Bages i que s'extén a diferents llocs del territori. Ara tornem. Abans del que farem serà explicar-vos què més tindrem al programa d'avui. Algunes de les propostes ja s'encaren al cap de setmana. Per exemple, parlarem d'aquesta gala de Gingo, l'entitat que treballa amb persones que tenen càncer o familiars del Berguedà, que fa una gala per celebrar el 15è aniversari. També serem a la Festa Major de Call d'Atenes, que ja està en marxa des de fa uns dies i que aquest cap de setmana culmina. I també passarem pel teatre, en aquest cas per Igualada. Laia, bona tarda. Què s'hi pot veure aquí a Igualada avui? Bona tarda, Guillem. Doncs el teatre que portora a la sala que tenim aquí al costat, avui a les 8 del vespre i també demà dissabte i diumenge s'hi podrà veure Janine Fit Raval, un projecte de la igualadina Chantal Gavarró, que s'estrena a la ciutat d'Igualada avui, després de fer parada, perquè ens expliqui en què consisteix i quina és la història d'aquesta iniciativa. Així comença, doncs, el torn de tarda d'avui. Bé, doncs a aquesta hora de la tarda ja marxa a Catalunya una operació liderada pel Departament d'Interior i Seguretat Pública per desplegar el Pla d'AGA. Ens ho deia en Quim, i un dels llocs on té lloc aquest dispositiu és a Manresa, al centre de Manresa. Per tant, Quim, explica'ns, això acaba de començar, què s'està fent exactament? Bona tarda, Guillem. Doncs el que es farà ara a partir de les 7 i fins a les 8 del vespre és intentar decomissar armes blanques aquí al centre històric de la capital del Bages. Ho deies, és aquest operatiu que deriva del Pla d'AGA liderat pel Departament d'Interior i Seguretat Pública de la Generalitat. I com es fa aquí a Manresa, es fa també arreu de Catalunya, a ciutats com Sant Cugat o també a Girona. Ens acompanya el Ramon Codina, ell és el sotsinspector de la comissaria de Manresa. Molt bona tarda, Ramon. Bona tarda. Ho dèiem, aquest operatiu que comença ara a Manresa, però que es fa arreu de Catalunya. Correcte. És un dispositiu que va començar concretament el dia d'ahir. Si bé és un dispositiu que ja va engegar l'any 2023, però ara d'una manera més intensa i més reforçada, i avui ens trobem aquí al centre històric, perquè és un dels punts calents on tenim diversos incidents al llarg dels últims anys, per dir d'una manera. I al final el que volem és vigilar la gent que hi ha, volem crear espais, uns espais amb una protecció reforçada, lliure de qualsevol arma blanca, ganivets o qualsevol altre instrument o altres delictes que puguem arribar a detectar a teu respecte. Ramon, deies punts calents. En què us baseu a l'hora de dir que aquest és un punt calent? Doncs molt senzill. Doncs aquí Mossos vam desplegar, devia ser l'any 2001, si no recordo malament. En tots aquests anys s'han anat recopilant una sèrie d'incidents, de denúncies i de problemàtiques que s'han anat movent amb el temps. Llavors, amb els mapes delinqüencials, que és d'on traiem les dades dels fets que ens estan passant, doncs ens basem en aquí, per detectar quins són els barris que ens passen més fets delictius i de quina tipologia és. No sé si, a part del centre històric aquí a la capital del Bages, n'hi ha algun altre d'aquest punt calent. Sí, en tenim més. Per exemple, ahir mateix, un dels altres punts que podem tenir seria el que és la plaça de la Reforma, on vam actuar, on precisament un d'aquests controls vam trobar una navalla, que a més a més era una arma prohibida perquè a la fulla accedia a més d'11 centímetres. I també tenim d'altres, a part del casc antic, o diferents zones dins del casc antic, també tenim d'altres barris que també actuarem aquí al respecte. Ens explicaves, ahir va trobar una navalla d'11 centímetres, però què enteneu per arma blanca? Què és una arma blanca? Una arma blanca és qualsevol arma d'aquestes punxants, i ho podem diferenciar de dos. El que són les autoritzades, que serien totes aquelles que tinguin menys d'11 centímetres, un ganivet normal i corrent, que tampoc no vol dir que es pugui portar pel carrer, perquè el fet de portar un ganivet amb una fulla de menys d'11 centímetres, que no és una arma prohibida, però pot arribar a fer molt mal. Llavors, no és normal que un jove o una persona adulta pugui portar aquest ganivet amagat en qualsevol de les seves parts. Per tant, aquesta també es comissarà i es donarà al respecte perquè l'està portant en un lloc idoni.
I després doncs, parlarem de les armes prohibides, que són aquelles armes que tenen més de 11 centímetres o que són amb punyals perquè van en doble fulla, o podria ser una navalla automàtica que també està prohibida, entre alguna altra. En cas que avui trobéssiu alguna arma blanca en algun ciutadà d'aquí de Manresa, què és el que faríeu? Pues se li comissa i oferirem una denúncia administrativa per tal de poder-la tramitar i tindria una sanció econòmica dins de la llei 4/2015 que està considerada com una falta greu. Què és el que espereu d'aquest dispositiu? Teniu alguna idea de quantes armes podríeu arribar a comissar? O és ben bé el que sigui el que us trobeu ara a partir de la tele 7 i fins les 8 del vespre? Bé, nosaltres fem un control, en aquest cas està destinat als armes blanques, i llavors a partir d'aquí, doncs no sé, pot ser que no en trobem cap, com que en trobem, és variant. I també pot ser doncs, que busquem armes blanques, com podrem trobar estupefents o podem trobar d'altres instruments, que no és el cas, podríem trobar fins i tot una arma de foc, per dir alguna cosa, i actuarem al respecte. Ramon, avui esteu al Centre Històric. No sé si aquest pla d'AGA o aquest operatiu que deriva del pla d'AGA té previst, de cara a aquest cap de setmana, actuar en algun altre punt de la comarca del Baix. Sí, sí, sí. Avui estem aquí a Manresa i ens mourem en diferents punts del Bages. No només estan aquí a Manresa. Manresa, com és la capital i és la més gran, doncs sí que s'hi destinarem més efectius, però també estarem en altres poblacions. Molt bé, doncs gràcies a Ramon per atendre'ns avui al Torn de Tarda. Companys, ja ho veieu, aquest dispositiu que tot just ara comença, que dura fins a les 8 del vespre, i que arreu durant tot el cap de setmana, volíem dir, es farà arreu de Catalunya, també a la Catalunya Central, i de fet ahir també es va fer aquest dispositiu, aquest operatiu, a Vilanova del Camí, per tant, a la comarca de l'Anoia. Guillem Rico. Doncs gràcies, Quim. Estarem pendents d'aquest dispositiu. Veurem també els resultats, si es fan públiques les dades els propers dies, de quin efecte ha tingut doncs, aquestes actuacions. Gràcies, Quim. Bon cap de setmana. Ens retrobem dilluns. I nosaltres ens n'anem cap a un altre lloc del territori. Ens n'anem cap al Berguedà, una mica més amunt. Aquí veiem l'Èric amb aquest número 15, perquè avui, aquest cap de setmana, demà, de fet, es fa una gala a Berga per celebrar els primers 15 anys d'aquesta associació que treballa amb persones que pateixen o que han patit càncer. Durant molts anys han recollit 90.000 euros per la investigació i, de fet, esperen amb un acte proper, amb la cursa de la dona del 20 d'octubre, arribar a aquests 100.000 euros. Èric, bona tarda. Una tasca molt destacada la que fa l'entitat. Bona tarda, Guillem. Doncs sí, una tasca molt destacada i que demà es veurà reflexada amb tota la gent que acompanyarà a l'entitat en aquest acte d'aniversari de Jingo, aquestes fulles de Jingo que tenim aquí en aquest escenari que demà acollirà bona part d'aquesta gala dels 15 anys amb forces testimonis, amb persones que han patit la malaltia, amb familiars que malauradament han perdut algun ésser proper, amb administracions que felicitaran i recolzaran la trajectòria de l'entitat durant tots aquests 15 anys. En fi, moltíssima gent que participarà d'aquest acte que es podrà veure aquí al pavelló de Sòcia de Berga a partir de les 7 de la tarda. L'Aurora Fernández, la nostra amiga del Torn de Tarda, que potser és de les persones que més hem entrevistat al programa, però que... Veus, està en plantilla, com nosaltres. També farà, doncs, evident, una intervenció. Aurora, en primer lloc, enhorabona, felicitats per aquests 15 anys, que sempre dius que no han estat fàcils. Bueno, como la vida y como la enfermedad y como la vida de todo el gente, ¿no? Hay momentos que son muy buenos, muy buenos, y luego, pues, pierdes a una compañera o hay una recaída y claro, eso... Como nosotros nos consideramos que somos una familia, pues es normal, ¿no?, que nos afecte y que también nos una más, ¿eh?, porque eso también hace que recapitulemos y que volvamos otra vez a poner los pies en el suelo y decir, ¿seguimos aquí o hay que seguir para adelante? El que està clar és que no hi sereu totes. Malauradament, algunes companyes s'han quedat pel camí, però serà un bon moment per recordar-les i dir que han format part d'aquest projecte. Sí, sí, perquè crec que són 13 o 14 les companyes que falten i entre elles hi ha dues sòcies fundadores, que no és per fer distincions, però de les sòcies fundadores que començàvem, dues ja no estan amb nosaltres. Podrà veure la gent que demà us acompanyi, dir que és un acte gratuït i que convideu a tota la ciutadania de Berga i la comarca a acompanyar-vos, perquè demà ha de ser un gran dia, ha de ser una gran festa d'aniversari. Bueno, nosotros hacemos lo de siempre.
Lo que pasa es que mañana, en vez de ser un evento solidario para recoger para alguna causa, pues no, vamos a celebrar la vida y la trayectoria de Jingo. Una trajectòria que encara té molts anys per endavant. Entenc que teniu nous reptes, nous plantejaments i noves idees per portar a terme. Una d'elles, aquesta caminada, la cursa de la dona, que arribarà el mes d'octubre i que, si no fallen les previsions, podríeu arribar als 100.000 euros de donacions que heu fet amb les diferents activitats dels anys últims. Sí. Entre les caminades per al càncer infantil, la Marató de TV3, que desde el primer momento que nos formamos ya participamos en la, bueno, la primera que podíamos organizar, y la cursa de la dona, tenemos más de 96.000 euros. Son muchos euros. Son muchos euros, y para una entidad tan pequeña como la nuestra, muchísimo más. Porque a lo mejor, no sé, una entidad con más años o con, bueno, más grande, pues no es mucho dinero, pero para nosotros es mucho dinero. Diner que es porta a terme per la investigació d'aquesta malaltia. I Aurora, acompanya'm, perquè no estàs sola, sempre parlem amb tu, però no estàs sola. Tens un reguitzell de persones que t'acompanyen, que treballen incansablement, que aquests dies doncs, han estat aquí treballant de valent i que ara, evidentment, també les podem veure. Estan enllestint els preparatius d'algun detallet que fareu la demà. La sorpresa de mañana. I aquí se demuestra que somos un puzzle y que todas somos necesarias. Y hoy pues estamos eso. Queríamos tener un detalle para todas las personas que nos acompañaran. Doncs Aurora, per molts anys seguirem de ben a prop aquest acte. Moltes gràcies. Que vagi molt i molt bé. Ja ho veieu, demà a les 7 de la tarda al Pavelló de Suècia de Berga, tothom convidat per aquesta gala dels 15 anys de Jingo, l'entitat de malalts i afectats de càncer del Berguedà. Doncs demà a la tarda, Eric, gràcies per explicar-nos i també agrair la tasca que fa aquesta entitat des de fa aquests 15 anys. Eric, bon cap de setmana, fins dilluns. I nosaltres canviem de tema, ens anem en aquest cas a parlar d'una festa, que és la Festa Major de Call d'Atenes, ja està en marxa des del cap de setmana passat. Va viure el moment de la festivitat de la seva patrona el dia de la Mercè, però Guillem Sánchez, bona tarda. Les activitats encara continuen i, de fet, ara s'està fent una activitat que és una novetat de la Festa Major. En què consisteix? Correcte, Guillem, què tal? Bona tarda. És una novetat de la Festa Major d'aquest 2024. Doncs mira, si veus a darrere meu, hi ha nens, nenes, persones adultes que van amb unes ulleres i em sembla que hi té una mica a veure aquí la realitat virtual. Segur que estan veient coses que ara mateix tu, jo i tots els espectadors no podem veure. Què tal? Bona tarda. Bona tarda, què tal? Què estan veient ara mateix les persones que porten aquestes ulleres? Estan dins d'un món virtual on jugaran en diferents... com que avui és públic de totes les edats, hem posat una aplicació on poden jugar amb les mans virtuals en diferents jocs. Poden agafar un avió de paper, poden ballar amb un robot i poden disparar uns cubs, unes figures geomètriques. I això té molt èxit, aquestes noves maneres d'entretenir-se i de participar de festes? Sí, això és una eina vital, tecnològica, avui dia. Nosaltres, de fet, treballem habitualment amb escoles, amb el tema educacional, eduquem les noves generacions tecnològicament parlant. Llavors, a nivell d'oci, per suposat, com ja sabeu, la tecnologia és una eina molt bona, per una banda, però s'ha d'educar i s'ha de regular per saber quantes hores li podem dedicar a la tecnologia. No ens podem agafar tampoc massa. Però sí que és algú nou, interessant, i el futur ja és present. Vull dir que això és una eina que tots els nois de noves generacions treballaran amb elles. No sé si teniu ja alguna altra cita per alguna altra Festa Major, per alguna altra activitat... Treballem des de fa 5 anys amb diferents ajuntaments, sobretot cada any estem a la Fira de la Candelera de Molins de Rei i treballem amb l'Ajuntament, hem treballat amb l'Ajuntament de Vic, de Tona, Taradell, molts ajuntaments d'Osona i del Barcelonès, clar, de tota l'àrea metropolitana. I a més és una activitat, una proposta, com deies abans, que inclou tant gent que té 50 anys com gent que en té 8, com gent que té... Vull dir que això és perfecte. Et diria com... Nosaltres, de fet, fem talles amb discapacitats i amb gent gran, amb gent de la tercera edat. Per tant, ajuntaments que m'esteu escoltant. Aprofiteu. Podem fer tallers per la tercera edat amb drons i realitat virtual, que són molt beneficiosos a nivell de benestar emocional, i després treballem motricitat i diferents coses, i pels nens petits. Vull dir que no hi ha límit d'edat. Marc, et deixem acabar de controlar aquesta gent. Gràcies, que vagi molt bé, encantat. Com dèiem, una de les novetats de la Festa Major d'aquest 2024. Pilar, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Jo t'he de demanar, com s'us va acudir de portar
una empresa aquí que posi ulleres a la gent i que les faci ballar i els faci fer aquestes coses aquí al pavelló? Bueno, bàsicament ho vam veure, jo ho vaig veure per internet i com que estàvem preparant totes les activitats de Festa Major em va cridar molt l'atenció, em va semblar molt interessant, molt novedós i per això vaig contactar amb l'empresa i ho vam preparar. Això vol dir que suposo que l'any que ve tornaran a estar per aquí, no? De moment, per l'èxit que hi ha de gent, Pilar. Espero que sí. No sé si de cara avui mateix al vespre i de cara al cap de setmana espereu també que hi hagi molta activitat i molta gent amb totes les propostes que hi ha de Festa Major aquí al poble, oi? Home, la idea és que sí, que hi hagi quanta més millor i s'han fet propostes per totes les edats, per tots els públics. Hem intentat que, bueno, això, que hi hagi activitats de diferents nivells d'edats i que no només sigui una, sinó que englobi a tothom. Pilar, acostem-nos una mica cap aquí, cap a l'activitat, ara que aprofitem per canviar. T'has atrevit tu ja a posar-te aquestes ulleres? No. Ho faràs? Volia esperar que a veure si tinc marge per poder-ho provar. S'ha compromès davant de la tele de poder-ho fer. Anem a destacar alguna proposta del cap de setmana, Pilar. Què no s'ha de perdre la gent entre dissabte i diumenge aquí a Call Atenes? Doncs mira, el que no s'ha de perdre és el concert de demà a la nit, que venen la banda del Coche Rojo a les 11 de la nit, aquí a la Carpa, que està just aquí al costat del pavelló. És un grup molt interessant perquè és de dir, bueno, com tipus Diversiones, que tothom és, bueno, és potser el grup més conegut ara actualment, i bueno, ve a ser un grup que fan un show així una mica, entre cometes, gamberro, divertit, i que a més pot agafar tot tipus de públic, des de canalla, que poden venir amb els pares a disfrutar del concert, fins a tothom, vull dir, a les edats. Que de fet és una també de les idees que teniu amb aquesta activitat, que tant grans com petits puguin participar. Sí, sí, la idea, mira, que de fet abans escoltava el company que podria ser una proposta inclús per fer amb una activitat per fer amb la gent gran, potser no amb programa de Festa Major, o sí, qui sap, però m'ha semblat molt interessant, potser l'aplicarem. De moment també teniu la majoria d'activitats en aquesta zona d'aquí, la zona esportiva de la Carpa, del pavelló. Això per algun motiu ja penseu que és un bon punt de trobada per la gent per poder venir aquí? Sí, ho hem volgut unificar. Bueno, també hem fet zona d'atraccions perquè, bueno, volem això unificar i que no hi hagi cap moment d'avorriment per ningú. Quan algú vulgui anar a les atraccions i digui ara prou i tinc ganes de descansar, hem muntat una zona de food trucks per poder, i una zona de chill out per poder venir a seure, prendre una copa tranquil·lament, escoltar música d'ambient, qui vulgui escoltar el concert, i bueno, vull dir que hi ha opcions per tots els gustos. Doncs Pilar, bona Festa Major. Igualment. Guillem, intentarem parlar amb un parell de noies que teníem per aquí, que han acabat ja l'activitat, ens hi acostarem, si la cobertura ens deixa, que aquí és el gran problema que tenim, a veure si les trobem per aquí. No sé si han marxat la Lia i l'Aina, que les tenia per aquí controlades. Oita-les, va cap aquí. A veure, vine, Lia, va. A veure, Lia, bona tarda. Bona tarda. Com ha anat això? Bé, és guai. Què t'hi has trobat? Què veies amb aquestes ulleres? Bé, veia una taula que havia d'agafar coses i, o sigui, per exemple, una havia de paper i l'havia de tirar. I era complicat o era fàcil amb els mandos? Era fàcil. Aina, què tal? Bona tarda. Molt bé. Com ha anat? Molt bé. Què és el que t'ha agradat més de les diferents activitats que has pogut fer amb les ulleres? La veritat és que el robot. El robot. Temis ballar molt, eh? T'agrada ballar? Bueno, sí, però molava perquè li havies de fer les coses que et deia i et seguia. Si ho tornessin a fer com a activitat, vindria una altra vegada, repetiríeu? Sí, la veritat, sí. Doncs moltes gràcies, noies, que vagi molt bé. Adéu. Guillem Rico, jo em quedo aquí, em canvio ara aquestes ulleres que porto, em poso les de realitat virtual i el dilluns t'explico a veure com m'ha anat i si hem pogut fer algun ball, aprofitant ja aquesta realitat virtual. Això, però torna de la realitat virtual al dilluns que has de fer programa, eh? Però el cap de setmana et deixem viure en el món que tenim feina dilluns. Exacte, hi ha bastanta feina dilluns. Va, bon cap de setmana. I ens n'anem a l'última proposta d'avui en directe cap a un altre punt de la Catalunya central, en aquest cas cap a Igualada, concretament al Teatre de l'Aurora, perquè avui, demà i demà passat, s'hi porta a terme l'obra, s'hi podrà veure gent Infit Raval, ens ho explicava la Laia al principi del programa, i avui la funció de fet comença d'aquí poca estona. No sé, Laia, bona tarda de nou, si queden entrades per alguna de les funcions d'aquests 3 dies.
Me sembla que no sentim a la Laia. Sembla que tenim problemes tècnics, és això. La Laia és al Teatre L'Aurora d'Igualada, on s'hi representa aquest espectacle Genin Fit Raval, i el que farem ara és... No sé si em diuen res els meus companys, crec que no, però el que farem és portar-vos una novetat, en aquest cas musical, que és l'estrena d'un disc que es titula Un somriure infinit, de Guillem Remisa, aquest cantant osonenc. Fa uns dies ens n'avançava ja el primer videoclip, que es diu Miren i se'n van, i és aquest que veiem a continuació. És tan perfecte i estrany, és tan absurd, tot és tan important. Miren la platja i se'n van, és tan immens tot el món del davant. Estimar-me tan poc em feia riure que tot costés tant. Oh, miren la ruïna i se'n van, com pot ser tot tan insignificant. Gràcies per la vida. Gràcies per la vida. Trobarem més avall, em fa feliç que sempre ho petis tant. Oh, en el cel i se'n van, som tan petits com estrelles brillants. Vas estimar-me tan fort com puc tenir tanta sort i marxar. Oh, mirant l'abisme i se'n van, valia la pena acabar d'arribar. Veiem aquest videoclip de Miren i se'n van, una de les propostes d'aquest nou disc de Guillem Remisa que ha sortit avui, i en aquest cas el videoclip ens l'havia avançat fa uns dies, i ara el que farem és tornar cap a Igualada a veure si podem sentir la Laia, que és al Teatre L'Aurora, per parlar d'aquest espectacle que es pot veure avui, demà i demà passat. Laia, et demanava, no sé si hi ha entrades per venir a veure aquest espectacle. Hola, Guillem, ara sí, des del Teatre de l'Aurora d'Igualada. Sí que queden entrades per a les funcions d'aquests dies, i de fet la primera serà avui a les 8 del vespre, i tenim amb nosaltres les protagonistes d'aquest projecte. Bona tarda a totes. Chantal i Igualadina, avui toca jugar a casa. D'on neix el projecte Genin Fit Raval? Aquest projecte neix d'un encàrrec que em fan dues entitats, SUTS i CCI, un encàrrec com molt obert, en el que em diuen si vull presentar-los una proposta que sigui algo escènic i que parli de Palestina, o sigui, que tingui a veure amb Palestina. Llavors, com jo, òbviament, encantada, jo ja tenia relació amb Palestina, hi havia anat diverses vegades, havia gravat un documental, però el primer que vaig pensar és per què pot ser interessant que jo parli d'això. I aquí va ser quan vaig pensar que m'ho havia d'apropiar i portar-m'ho una mica cap aquí, i va ser quan vaig pensar en enllaçar a Palestina amb el meu barri, el d'allà on visc a Barcelona, que és el barri del Raval. També tenia clar que havia d'estar vinculada amb un projecte escènic de Palestina, que de seguida vaig pensar en el Freedom Theater pel recorregut que té i perquè el treball que fan m'interessa molt i és molt potent. I a partir d'aquí, doncs, procés polític i artístic, entrevistes amb elles, entrevistes creuades, i fins aquí. I la història de 5 dones damunt de l'escenari. Exacte, sí. Són 5 dones les que, a través d'elles, parlem de la realitat política, social, econòmica dels dos territoris, i els posem en relació, i són elles mateixes les que estan a escena. No totes en directe, en aquest cas doncs, les dones del Raval s'interpreten a si mateixes i a les dones palestines, i les tenim a totes en escena a través dels audiovisuals. Un projecte que barreja audiovisual i teatre, i qui hi ha damunt de l'escenari són l'Amanda, l'Anna i la Mariam, que també les tenim aquí a punt d'anar a escalfar. Heu fet parada a Barcelona. Com han anat aquests dies? Doncs vam estar actuant l'any passat i aquest any al Teatre del Tantarantana, al Raval de Barcelona, i la veritat és que ha sigut una experiència molt, molt xula per nosaltres, ha tingut molt d'èxit, la veritat és que s'han vengut moltes entrades i la gent ha quedat molt contenta, llavors estem doncs, molt contentes, una mica doncs, cansades, perquè portem dues setmanes amb funcions diàries i així, però és un projecte superenriquidor, o sigui, estem molt contentes. Anna, ¿por qué tenemos que venir estos días aquí a Igualada a ver vuestro proyecto? Bueno, a dar todo. Y estamos muy contentos
por la actuación del teatro y bueno, muy contentos estamos todos. Mariam, un projecte que remou el públic que ve a veure-us, aquest és l'objectiu també. És aquest l'objectiu i també l'objectiu és conscienciar i visibilitzar el que està succeint a Palestina i també el que succeeix aquí a Raval amb el tema dels desnonaments, amb el tema també del racisme, el tema també de l'ocupació que hi ha a Palestina. I bueno, ens va parlar la Chantal d'aquest projecte, ens vam unir i aquí estem i estem molt agraïdes i també de que les persones doncs, ens vinguin i ens comentin que estan molt emocionades, que els ha arribat el missatge, moltes ja estaven conscienciades, d'altres no, i amb aquest projecte doncs, han arribat a saber no, el que està realment succeint a l'altra part del món, que és molt important. Al final, Chantal, el teatre i l'audiovisual com a eina per fer arribar un missatge molt important. Sí, sí, exacte. Al final, igual que les històries d'elles, els audiovisuals, el fet d'estar fent teatre, per mi és una plataforma, no, com un altaveu comunicatiu, per parlar de coses que crec que s'han de ficar sobre la taula. No? Al final, per mi també és una eina política molt important al teatre. Doncs, noies, molta sort avui el cap de setmana. Us deixem que aneu ja a fer aquest escalfament que heu de començar ja de seguida. I avui, demà i diumenge, aquí al Teatre de l'Aurora, Janine Fitraval. Doncs gràcies, Laia. Us desitgem molta merda per aquestes actuacions del cap de setmana. I això, ens retrobem amb tu també el dilluns. Per tant, bon cap de setmana, Laia, també. Bon cap de setmana a la Laia. Bon cap de setmana també a tothom que ens seguiu des de casa. Arribem al final de setmana i tornarem amb més propostes a partir de dilluns. Descobrirem què és la tendència dels croquis. Per avançar-vos una pista, serà en una croissanteria. Podeu veure com serà, però també tindrem altres propostes que seran dilluns a partir de les 7. Bon cap de setmana i que vagi molt bé.